Aquestes són tot just les zones costaneres on el Ministeri considera viable instal·lar molins marins a Menorca, al nord-est i al sud-est de l'illa, que és on bufa més vent al llarg de l'any i on la profunditat no supera els 1.000 metres requerits per fixar-los en fons marí amb un cable. La proposta específica és que es tracta de molins flotants, de manera que el seu impacte sobre el fons marí és mínim. També el consum de territori i l'impacte visual, atès que s'instal·laran a 10 o 20 quilòmetres de la costa. La tècnica de l'eòlica, aquesta surant, eòlica flotant que es diu, encara està molt atrasada. És a dir, que no són projectes que es preveguin a curt termini ni pot ser a mitjà termini. Sí que esperam que quan estigui a punt, bueno, podria aportar, tot i que encara no sabem molt bé quins impactes realment ambientals tindrà. Un dels principals problemes dels molins marins, deixant de banda que es tracta d'una tecnologia encara poc madura, és el seu elevat cost. Tindríem la fotovoltaica com a la de més fàcil implementació. L'eòlica terrestre complementa molt bé la fotovoltaica perquè té producció nocturna i té una producció invernal molt interessant que fa que s'acoplin bé aquestes dues fonts d'energia. I després, en tercer lloc, posaria l'eòlica marina, perquè és bastant més costosa, bastant més difícil d'implementar damunt del terreno, i sí que es ve que ens evitaríem certs impactes visuals, però en canvi és molt més intensiva en materials. Els molins obren la porta a la construcció de plantes de generació d'hidrogen, també flotants, que permetrien exportar l'energia a qualsevol indret. A més de Menorca, la proposta del Ministeri també apunta la serralada cantàbrica i altres punts de la costa catalana i andalusa com a òptims per a construir aquests molins.